menuda tot el món sabia que el millor regal que me podien fer sempre era un llibre. El meu pare, en un viatge de treball a Barcelona, tenia que triar un detallet i va triar, curiosament, una versió, diguem, infantil-juvenil de l'Odissea. I aquest llibre me va fascinar. Jo tindria 10-11 anys i me va fascinar, estava sempre llegint-lo, mirant els dibuixos, i me va despertar com unes inquietuds, no sé, d'aventures, d'anar més enllà, mons desconeguts, viatges per la mar. Me va agradar moltíssim. Després, en els anys, el vaig oblidar una miqueta i quan me va fer el clic i me vaig donar compte realment de la llavor que havia sembrat en mi, i aquest llibre va ser el primer dia de classe de grec en tercer de BUP a l'institut, quan el professor de grec ens va explicar la programació, les coses que havíem d'estudiar i que havíem de veure, i jo vaig dir, això és el que a mi m'agrada, això és el meu. I des d'aquest dia vaig decidir que per damunt de tot jo havia d'estudiar llengües i cultura clàssiques. En el llibre d'Ulisses també apareixen molts models de dones diferents, no? No té res a veure Circe, Calipso, Penèlope, Nausica. Són personatges femenins que sempre t'atrauen l'atenció i són com uns models, no? Segons l'ocasió, a voltes voldries ser Nausica, que és un personatge que a mi me pareixia fascinant, a voltes te toca ser Penèlope, a voltes Calipso, no sé. Sempre models a seguir. Des de ben menuda, també, jugar a mestres sempre m'havia agradat. Estic parlant menuda de 8-9 anys, per ahí. Sempre m'ha agradat. I després el que vaig anar descobrint a poc és que compartir el bo que tens sempre és gratificant, no? I jo he trobat això, molt gratificada sempre compartint els ensenyaments sobre les llengües i el món clàssic, que és el meu, no? Totes les coses que ella feia, les feia sempre, com diuen aquesta expressió tan bonica que a mi me fa tanta gràcia en castelló, que és molt pita, no? Que tot ha d'estar perfecte, tot ha d'estar ben mesurat, ben planificat, ben preparat, en un sentit de la cerimònia i de la solemnitat, que moltes vegades jo trobo a faltar en la manera en què normalment funcionem als instituts. Eixa cura, eixa manera també d'entendre que la matèria en la que estàs treballant, no només l'alumnat, sinó també el llatí, la teua assignatura, és una cosa valuosa per si mateixa, que no necessites donar-li massa rebombori ni fer històries molt cridaneres o molt espectaculars, perquè això ja té un valor, això és una cosa que m'encanta. Damunt, clar, si a banda d'això li afegisses totes les coses que feia per a donar una sensació, un sentit de la cultura material de Roma, clar, ahí ja poses la guinda. Una frase que me va impressionar molt i que he tractat sempre d'aplicar-la en la meva vida com a docent va ser una frase que li vaig escoltar en la televisió en una entrevista al científic Federico García Moliner, un científic de fama internacional nascut a Borriana, que va dir que per a ser un bon professor el que no has de fer mai és perdre el respecte intel·lectual a l'alumnat. I això me va marcar i he procurat tindre-ho sempre present. Ella sempre mostrava que tenia molta confiança en la perfectibilitat de l'alumnat, en on podien arribar, en com de seriosos podien ser en el seu treball i en el seu estudi. A l'alumne li has de donar el que necessita en cada moment. Clar, si tu no estàs oberta a observar a l'alumnat, no ho saps que necessiten. Perquè quan van començar a utilitzar-se les noves tecnologies, jo me vaig volcar en aprendre i en ensenyar com utilitzar, diguem, totes les eines que anaven apareixent. En canvi, en els últims anys de la meva carrera docent, vaig canviar totalment. O sigui, els alumnes estan cansats de que
tot havia de ser digital, tot havia tal, perquè si no el professor no era modern, i vaig decidir tornar al lápiz i paper. I també m'ho agraïen, perquè també es feia falta. Cadascun d'ells han fet alguna activitat amb ella de la que se recorden. Tots i cadascú d'ells sempre ha acabat en la sensació de estic preparat per a enfrontar-me a una prova de l'ESPAU, a un text en un examen, si me n'he d'anar a un altre institut, sé que portaré una bona base en tot allò que han sigut les seues matèries. Quan va faltar el meu germà, tan jovenet, i això va ser un colp molt fort, realment per a mi va ser com una manera de passar el dol, escriure aquest poemari. De la mateixa manera que el meu pare el va passar modelant el bust del meu germà, primer en fang i després passant-lo a marbre, va ser la seva manera d'intentar curar-se aquesta ferida, no? La meva manera d'intentar curar-me aquesta ferida, que en realitat no se cura mai, va ser a través de la poesia. Ho vaig tindre un parell d'anys en un calaix, però un dia, veient la televisió, vaig veure que se convocava a Barcelona un premi, el Premi Caterina Albert i Paradís, de poesia per a dones, en la finalitat de fer més visible a les dones que se dedicaven a escriure poesia. Em van convidar a la gala dels premis sense saber que m'havien premiat. Vaig acudir allí i realment l'alegria va ser molt gran, però més que per mi, perquè la publicació d'aquests versos eren com fer alguna cosa per mantenir la memòria del meu germà. A les meves alumnes sempre els ha dit la mateixa cosa. Tria estudiar el que t'agrada, perquè seràs feliç mentre estaràs estudiant i després la vida no mai se sap per on te portaràs, que no se sap mai. Jo vaig fer això, me va costar perquè no estaven molt conformes en que estudiara clàssiques en general, però al final m'ha compensat. Moltes voltes ser dona i menudeta, com és el meu cas, és un hàndicap, perquè t'infantilitzen. I jo desitge que per a les noves generacions no siga aixina, però en el meu cas, sobretot els primers anys i quan era més jove, sí que he sentit que això suposava, diguem, un escaló, diguem, a pujar. El valor més important per a mi ha sigut sempre la honestedat en el treball. És a dir, intentar avançar, intentar treballar, fer les coses que tu vols, però sense malícia ni enganyar a ningú. Per mi sempre la honestedat és el que sempre he tingut present. No sé si sempre ho hauré aconseguit de la manera que jo hauria volgut, però sempre ha sigut un valor molt important. Jo penso que sí que el premi se'l mereix, no per res, sinó per la part de referent que és ella. Vull dir jo que és una persona i una figura en la que d'alguna manera es salta el que és l'empoderament d'una dona a l'hora de la cultura. El que sempre se me'n ve al cap quan penso en Mariló és l'esforç per conservar allò valuós, el valor. No? De la mateixa manera que hem fet un esforç en la humanitat per conservar l'art, la cultura, els textos antics que venen de fa 20 i pico segles, i això s'ha necessitat custodiar i s'ha necessitat cuidar perquè no se perga, doncs aquesta és un poc la idea que se me'n ve, aquesta és la imatge, no? La imatge d'una persona que està netejant les ruïnes o que està agafant un incunable i està netejant-lo o està guardant-lo molt bé perquè no s'estropege. Perquè, primer, per la qüestió de Roma i de llatí i també de l'italià, evidentment. Primer per això, perquè ella mai no ha dubtat d'aquest valor formatiu per a l'alumnat i això, no sé, treballar perquè les humanitats continuen estant presents en la formació de l'alumnat me pareix que és una tasca infinita i imprescindible. Mariló ha sigut un referent, és una de les primeres dones jutgesses de pau substitutes en l'Ajuntament d'Almassora. I això és un referent clau, ja que fins ara
fins a fa molt poc era una figura molt masculinitzada que ara ja ha agafat també aquest perfil femení important, aquest perfil conciliador, aquesta persona que transmet i aquesta persona se diu Mariló Limó. Quan l'alcaldessa em va proposar que me presentara per a jutgessa de pau, la veritat és que vaig pensar que era un repte, no? perquè, si no recorde malament, només havia hagut una anterior jutgessa de pau substituta per un breu temps i que, no sé, me va parèixer que era important pues, que un paper que sempre havien ocupat els homes en esta població pues, que també poguera estar ocupat per dones. Donar el premi a una docent és donar-li el premi a una referent femenina que ha estat a les aules impartint la docència i que sobretot visibilitza el que és el lideratge dins i fora de les aules. Mariló no és una simple professora, és molt més i és una manera de que moltes generacions es puguen veure reflexades en ella. He de dir-te que les ones encara juguen amb els peixos. I els ocells tallen l'aire com solien. La gespa del nostre jardí creix indiferent, com també la lluna continua amb el seu cicle. I passegen les dones per la placeta, fent amb les seues vigilants converses una llarga xarxa per a passar el temps. Vull contar-te com el sol juga a cercar les ombres cada dia. Invariable, inflexible, incandescent. Però jo mai em riuré com em ria, ni passaré les hores com quan érem ensems.